Molt bon dia, família. Un altre dels 100 cims, en aquest cas avui, amb un dia molt clar i solejat, no com l'últim, que vam haver de recular. Hem pujat al cim del Balandrau, un dels cims més emblemàtics i històrics de casa nostra i també dramàtics del nostre Pirineu. Amb una vista esplèndida, la qual es pot veure des d'aquest cim, per exemple, el Pedraforca, que el tenim al fons, però també les muntanyes que tenim més a prop, com l'Olla de Núria. En aquest cas, aquí davant tenim el Puigmal, just aquí davant, aquí tenim el Pic de Terraneules. Més enrere tenim el Pic de l'Infern, Bastiments, Gra de Fajol, en primer terme els Tres Pics i també el Pic de Fontlletera o les Borregues, i tota la plana. Al fons divisem també tot el Golf de Roses i en el fons avui també, en aquesta distància, es pot veure molt bé Montserrat. Una ruta que hem pujat amb l'Eric. Hola, Eric, bones. Hola, i els dos gossos, en Bruix i la Duna, que ens han acompanyat. És el Pic del Balandrau, val una visita, sens dubte.